I ara parlarem justament del fet participatiu de les espectadores i dels espectadors. Amb la qual comencem aquesta primera taula de debat i d'experiències que moderarà l'Alberto Rizzo i us presento el Joao Branco, la Sílvia Sanfeliu, l'Alice Brica, en Pere Riera, en Xadi Saad, la Laura Blanc i l'Ifman Huerta. Hola, Pepe. Buen día, welcome, bienvenidas y bienvenidos a esta mesa sobre la participación del espectador, que me auguro serán, como no podría ser de otro modo cuando hablamos del teatro, muchas. Y para conocer las más posibles y de diferentes latitudes y realidades, tenemos en la mesa hoy con nosotros a Joao, si no me equivoco, a Said de Jamana, Líbano, Pere Riera, de l'Associació d'Espectadors del Teatre Lliure de Barcelona, a Alice Brica, espectadora del Kilowatt Festival de Santo Sepulcro, Itàlia, Laura Blanc, del Festival Internacional de Artes Comunitarias de Rotterdam, Ifman Huerta, del Comité Ciudadano de Programación del Teatro Municipal de Ovalle, en Chile, y Sílvia Sanfeliu, de la Asociación Cultural del Galliner, en Manresa. Muchas gracias. Podremos comenzar con una primera pregunta, que sería, en vuestro contexto, en vuestra realidad, en vuestros proyectos, ¿qué entendéis por participación? ¿Por público o públicos participativos? ¿Quién quiere comenzar? ¿No? ¿Ya? Buenos días. Después de aquel jantar increíble de ayer, mi garganta está un poco cerrada, mas yo voy a intentar de hablar claramente. En Cabo Verde, verdaderamente lo que aconteció en las últimas 2 décadas fue una revolución, en el sentido de que el teatro es un arte prácticamente que no existía, para una realidad donde el teatro es como hablo, un bien de primera necesidad, un punto de vista social, que se te falta el teatro, la gente lo siente muchísimo. Y lo costumo decir en el ámbito del Festival Mindelac, que organizamos ya hasta 27 años, que lo público de Mindelo, que es mi vila, mi ciudad, es lo mejor público del mundo. ¿Por qué lo digo? Porque es un público que siente, es reactivo, por ejemplo, aplaude muchísimo entre las escenas, cuando un personaje entra o sale, hay aplauso, cuando gosta de una escena particular, lo aplaude, tiene libertad para la risa, para la emoción, para se manifestar naquilo que tem a ver com o que está acontecendo na cena, porque, acima de tudo, para mim, teatro é comunicação. Silêncio é uma forma de comunicar, quer dizer que estáis, de alguma forma, atentos ao que se passa na cena, mas a risa também é, o aplauso também é, a tosse também é. Tudo isso é comunicação, e o público de minha vila é um público muito apaixonado por teatro. Lo ama muitíssimo, e a gente que está na cena lo sente. Todo mundo que vai fazer teatro em Mindelo, no fim da apresentação me diz que público incrível, que bom, que agradável, que bom que é estar aqui. Para o ator é uma dávida, não? Que o ator precisa desse feedback, sentir que está aí comunicando, mesmo se de um ponto de vista estético e a quarta parede em um determinado espetáculo, mas a comunicação se hace sempre. Então, Mindelo tem essa magia de um pueblo que comunica verdadeiramente dentro de uma sala de espetáculo e é muito agradável. Eu costumo dizer sempre que ver teatro em Mindelo, tu vês 2 espetáculos, o que há na cena e o que há na plateia. E é maravilhoso. Ven a Cabo Verde ver teatro. Un aplauso. Ok, gracias. Teatro vivo, como decía Teatro Peter vivo, Brook. sí. Silvia. Sí, ahora
sentint-lo explicar això, doncs, de fet, vull també reivindicar una mica, no? Cadascú reivindicarà potser el seu públic i realment el públic de Manresa, que és on tenim la seu al Galliner, perquè som allà, perquè havíem de ser allà, perquè tot el moviment que volíem fer era recuperar un espai, o sigui, el moviment, com diuen en anglès, és grassroots, no ve de la base. La base, el propi públic, va ser el que va decidir i voler que hi hagués un espai, un teatre. I per assegurar que les institucions posaven els recursos necessaris, va començar a programar un altre espai escènic de la mateixa ciutat perquè tothom veiés que realment aquell públic no era hipotètic, era un públic real. Llavors, han anat passant molts anys i veiem que allò ha fet que ara mateix, després de 26 anys de la creació del Galliner, moltes de les coses que en aquell moment eren una suposició, malgrat les dificultats, hi són, i tenim un públic que segur que és igual, no dic millor, que el que teniu vosaltres. Però que a més és un públic actiu perquè en el fons se sent que aquell espai és seu, que hi ha participat i que té veu. No és un espectador passiu que va a veure-ho, disfruta i llavors durant l'espectacle s'emociona o no, sinó que abans o després les cares visibles dels que som de l'associació ens poden venir, ens coneixen. Ens poden venir al vestíbul del teatre, però ens poden trobar al forn de pa i explicar-nos com li ha semblat una cosa o no li ha agradat, o què necessiten, o ostres, aquesta temporada hi ha hagut molt d'això, i si també proveu, o senten a parlar de coses que s'estan fent, això es podria fer? També saben que no tot és possible, però parlen de primera persona. El teatre Cursal, que és un dels espais escènics, n'hi ha algun altre, però és com parles del Cursal i sents que molta gent et coneix. Potser no han vingut, és gent de Barcelona que els hi sona. I es creen aquestes dinàmiques. You don't understand. No. I'm sorry. I understand. Good. Okay. Però és això, després si voleu seguim parlant, però jo simplement vull destacar que tenim un públic, com tots els públics, però que a més és un públic amb una veu i amb un coneixement directe de les... que no vull fer piràmide, no? Però a vegades potser el que pot passar en alguns espais és que el públic no sap quines són les cares de les persones que poden tenir alguna influència en la pròpia programació, no? I la seva influència és saber qui som i tenir veu. Bueno, Silvia ha comentado que antes que la creación del espacio había una demanda y que eso es lo que propicia a veces y no al revés, no es que aparece un espacio y llega, ¿no? O sea, cuando hay un público huérfano se crea, es interesante y que es accesible, ¿no? Has dicho que sois muy cercanos, no es como una película que nunca vas a hablar con los directores, ¿no? Sino que estáis allí. So imagine that you have an audience that is there, but also knows who is in charge of programming that space. That's nice. Or who has an input on what might happen. Okay. So that's a way of participation. Yes. Please, Silvia. I've lost the question. Can you repeat, please? What do you understand about participation in theatre? What do you see? What do you know about, or what do you feel that means participate in theatre? Okay. Yesterday I told you that for me, be a spectator, participate in theatre is different than be just a spectator. Because I am an active spectator. So we don't use to judge, but we are a part of a process. And so this is like a love story, okay? Between the artists and the public. Yeah. And in this village, no? Santo Sepulcro. Esatto, ok. You meet and you work more or less together. Sì. Puoi tradurre anche dall'italiano volendo? No. No. Es muy habitual aquí cambiar de catalán a castellano y no te das cuenta. Entonces, he cambiado del italiano, no me he dado cuenta. Perdón. Go on. I'm sorry. Ok.
For me, I don't know how to say, but be a spectator is something that can save you from loneliness, from sometimes mental illness. This is also part of my story because in normal life you put a mask on, and when you go to see the show, you are yourself with your emotion, with your story, and when the lights switch off, it's like the magic comes. Okay. I don't know if you understand me. Okay. I Yes? feel the same. Yes. Oh, you feel the same. I feel the same. Okay. Pere, sisplau. A veure, quan parlem de participació dels espectadors, tots podríem començar a pensar en què podríem fer els espectadors, però jo em sembla que hi ha una part bàsica. Ser espectador, diguem, normalment seria ser a la platea i rebre uns inputs, és a dir, veure una obra de teatre i llavors sentir unes emocions o no. És una participació passiva aquesta, sí, però jo diria que és d'entrada la bàsica. Normalment quan pensem com a espectadors pensem en què anem a veure un espectacle. Anem a rebre una funció. Suposo que el que ens interessa és que hi hagi una participació més activa i per això suposo que ens n'estem parlant aquí, no? I llavors sempre parlarem de que si és una qüestió d'amor, que jo estic absolutament d'acord, que és d'entrada és una acció voluntària, perquè no anem al teatre així per casualitat. Oi, mira, m'he trobat al teatre, normalment no passa això. És una acció que tens totes les intencions de fer, tens tota la voluntat de fer, fas tota la confiança en allò que aniràs a veure i vas a rebre una sensació, una experiència. Que això seria un maco, que arribessis a cada vegada a un teatre i que quan en sortissis diferent. I aleshores jo em sembla que d'entrada bàsic seria una actitud, que no m'agrada dir-ho així, seria com passiva perquè vas i reps. Però suposo que podem parlar-ne després de més coses, no? Però no volia deixar passar que, clar, quan estem parlant, i més en un congrés, que estem parlant què podem fer, no sé què, sempre fem volar coets, no? I dius, bueno, què és la participació? D'entrada, això. I és el que esperen els teatres, també, que els hi omplim les sales. Shadi, please. Okay. In Lebanon is a small country, so everyone knows everyone. Each theater has his own spectators. So they are fidel to the theater. Spectator, now there is no more border between actors and theater and spectators. So theater is a place of communication. During and after each show, the one who is fidel to that theater can make their own opinion, okay? However, the theater maker have his own ideas, have his own opinion, and that's the way that they can intrude ideas and future visibility. Thanks. Please. L'ICAF és una pota d'una companyia que es diu Wake Theatre, teatre de barri, a Rotterdam. La companyia fa des del 92 que existeix i treballa amb comunitats vulnerables de Rotterdam. I llavors, precisament, són aquestes comunitats el target del festival. És a dir, clar, preguntar sobre què és per mi la participació
Jo treballo en arts comunitàries o arts participatòries. Llavors, el que fem amb l'ICAF és, per exemple, programem una performance de Xina per la comunitat xinesa de Rotterdam. És a dir, Rotterdam és una ciutat metropolitana i creiem que és una riquesa que hi ha molt públic internacional i aprofitem aquest públic per no només treballar amb ells durant tot l'any, sinó per programar i fer que es relacionin amb artistes estrangers que també es dediquen a les arts participatòries. Muchas gracias, Laura. Bueno, en relación a la participación, primero creo que hay una diversidad de públicos y una diversidad de formas de participación. Quizás algunos más implicados que otros, pero creo que desde una persona que compra un ticket, otra que asiste, otra que difunde la obra en sus redes sociales, desde los que hacen trabajo ya de coprogramación o co-creación, creo que son diversas formas de participar. Y en mi gusto creo que son todas válidas. Lo que yo me cuestionaría quizás es saber si es que a las personas que trabajamos en teatro o trabajamos con espectadores nos interesa la participación y cómo influye esta participación quizás en nuestra programación o en lo que estamos haciendo. Y si es que tenemos la capacidad como organización de poder darle un valor a la participación que puedan tener los públicos dentro de nuestro propio territorio. Muchas gracias. Si os parece, pasamos al segundo bloque. ¿Cómo creéis que influye el público en la programación, en el acto creativo, en la creación o multiplicación de nuevos públicos? ¿Alguien quiere comenzar? Quizá tú mismo. Sí. Creo que en modelos en donde hay un trabajo desde el paradigma de la democracia cultural, lo más probable es que los públicos puedan inferir en la programación, o en modelos de gestión en donde existan constantemente entrevistas semiestructuradas a los públicos, encuestas de consumo cultural, en donde la organización podría obtener datos para ver por dónde encaminar un poco los ciclos o los procesos curatoriales de lo que se va a poner en cartelera. En torno a aumentar o a fomentar el trabajo de públicos desde los públicos, creo que por lo menos en mi ciudad se da de que muchas personas invitan a la otra, por lo tanto creo que en ese 1+1 podemos ir generando este primer encuentro, esta primera experiencia, y como alguien lo dijo en alguno de los otros días, si la experiencia es positiva, lo más probable es que esa persona va a querer seguir asistiendo a la sala. Y ahí quizás es donde está el trabajo, de poder identificar a un público que asiste por primera vez a nuestra sala y ver cómo lo puedo trabajar en el tiempo para poder lograr convertirlo de un público primerizo a un público mucho más regular, que logre tener una regularidad en el tiempo. Como ha dicho Shadi, ¿no? Que sienta que es su teatro, ¿no? Exacto, que se sienta parte de eso, que se pueda implicar y que puedan haber acciones desde la organización que le permitan poder seguir asistiendo también. Sí, jo penso que no és només que l'espai et sentis part de l'espai, sinó també que estiguis o et sentis representada i d'alguna manera, no? Falta representació i diversitat tant al públic com als escenaris. I és estrany perquè si estem pensant quins són els altres targets i públic que podria venir al teatre i no ve, només cal obrir la porta i mirar les persones diverses que hi ha, sobretot a les ciutats metropolitanes com Barcelona o Rotterdam. Clar, perdoneu, no sé si estem seguint un ordre, però és que ara m'ha fet pensar. No. Quan parlem a vegades de nuclis, a vegades sí que tenim estigmatitzat, no estigmatitzat, no vull dir això, però per línia d'edat o per background. Però a vegades, i són les accions que a vegades també pensem, és, a veure, l'obra que vindrà passa en un forn de pa. Ens va passar que hi havia una experiència concreta, una obra on teràpia integral va venir i llavors em dius, ostres, fem-ho arribar a la gent que compra pa i als propis forners. Llavors a nosaltres ens agrada molt fer accions, inventar-nos, fer un sorteig
i vam donar invitacions als propis forns de pa perquè vinguessin com a un col·lectiu que, a més, alguns serien més joves, més grans i que vindrien d'altres llocs, però anem a vegades a dir, o els mestres, a vegades simplement és una obra que pensem que pot ser molt interessant per tot el públic, però que els mestres estaria bé que també la veiessin i que ningú es quedi amb després que li diguin, que a vegades passa, no? Que la informació tu intentes comunicar sempre i explicar molt bé i fer arribar el que tens, i a vegades hi ha gent que 2 o 3 dies després d'haver-se produït l'espectacle diu, ostres, no ho vaig saber. Això és el que intentem que això no passi, perquè, lligant el que deia el Pere, la primera participació dels espectadors i la que volem des dels espais i des de les propostes és que vinguin. Primer que vinguin. Aquest és un tipus d'espectador. El que jo t'explicava com l'experiència de Galliner és que, a més, amb els anys hem creat dinàmiques que fa que els espectadors, a part de venir, també se sentin que poden participar en aspectes del propi teatre. Això després, si voleu, si parlem de coses concretes. No, però m'agrada molt el fet que posi sobre la taula el fet que, així com abans s'ha dit, que el teatre és un lloc de trobada, també és un lloc que vertebra el territori. No sé si ho penseu, això, no? O sigui, és a dir, que es vincula molt i que permet que gremis o gent de diferents capes o realitats no només conciti en un mateix espai, sinó que aquesta informació es comparteixi i d'alguna manera també hi participin. O sigui, l'experiència teatral no comença quan un entra a la sala, comença des que veia el cartell o des que la veïna li diu «Has vist que fan tal cosa?» No sé, potser a quilòmetre zero és el més clar, no? De com tot un poble... No, Alice? With the Kilometer Zero Festival is the best example of all the villages that are together talking with the creators to do the play, to enjoy the play. This is il caso. The public choose the programming. So for me, this is really innovative, and you are a part of this process. Yes. And it's really funny. It's really funny. You speak with people of different years, and of different also cultural. How can I say? Di differenti culturas differentes. Okay. And you can sometimes also argue. Yes. You can meet at home, drinking a tea and watching all the proposals and saying, I like it because, and this is a way to be, to know also nostro pensiero della società del momento. I don't know how to translate. You understand? Yes. Okay. And I can say also that watching many videos, many proposals, you can understand the human. In Spanish, I try. The sociology moment, okay? This is brilliant for me. Do you feel that you leave the festival twice when you are talking about what we want to do or we want to... Yes. And again, when it's happened? It's totally different. It's like a voyage, no? Yes, it's like seeing your son that goes to school. And you, it's sometimes the risk is that you choose in video is different from reality, we know. Yes. And sometimes you are really happy about your choice,
But when it, The when you happenings. see really, no. And it can happen also the opposite. And it's a possibility also for the artists. At the end of every show, we talk with the artists. Directly. Directly with the artists, and it helps to not to understand their show, but to understand their work, how they work. That it's completely different. It's not explain what they have done. It's Explain the process. No? yes, it's have a relation with the artists. Yes. And I think that it's a very important thing for the public to can make questions and to be near to the artists And meet them. and meet them. No, Yeah. it's not something that you have to do, but if it happens, if you want to. If you want to do, Yeah, you that's- can. Yes, you can smoke a cigarette with the artists. You can smoke a cigarette with the Wow. artists after the Yeah. show and. And talk about life or Yes, stuff. yes, Yeah, yes. it's nice. Really Lo nice. que es importante es saber cuando se programa en una ciudad pequeñina como Mindelo, es que hay consecuencias de lo que haces. La gente, si el espectáculo, en fin, no, sea un engano, puede acontecer, las veces el vídeo te da una idea equivocada do valor do espetáculo, mas não é o único elemento do vídeo. Há outras críticas teatrales, gente que tu conhece que ha visto o espetáculo, etc. Mas o espetáculo não é assim o que tu esperavas. O público te cobra a saída da sala de espetáculo. Diz, uau, que é isso? Mas como é possível trazer uma coisa dessa para Cabo Verde? Não tem vergonha, não? É direto. E o contrário também, que felizmente acontece mais vezes, não? Senão não teria a minha cara de vergonha de programar durante 27 anos um festival, de la gente agradecer a saída. Isso é muito bonito. A gente que ha acabado de ver um espetáculo, por exemplo, do Tadashi Endo, que é um artista japonês que faz teatro butô, nunca tinha tido teatro butô em Cabo Verde, nunca. E se criou uma energia, uma coisa inexplicável dentro daquela sala, e a gente no final, tive gente que se quedou na sala durante meia hora sem se poder mover de tanta carga emocional de ver aquele espetáculo. E no final, obrigado, gracias por trazer isto a Cabo Verde. Então, há que ter a consciência de que tem consequências diretas em tua vida, porque a gente te cobra depois do espetáculo, no dia seguinte, na calle, no supermercado. Todo mundo se conhece. Então, tens que ter muito cuidado. Não é a mesma coisa de que programar em Paris, que tem milhões de habitantes, que tu cruzas com uma pessoa, há uma probabilidade muito rara de la cruzares outra vez num tempo curto. Em Mindelo, não. Eu te vejo no Mindelo, tu estás lá e te vejo 30 vezes ao dia. Os cafés são os mesmos, os sítios são os mesmos, as calles são as mesmas, toda a gente é família de todo mundo. Então, há que ter cuidado quando programas para uma gente assim, não? Porque senão te proíben de hacerlo. Saben dónde vives. Sí, claro. Cuando nos programamos con una preocupación de elevar propuestas, como el ejemplo que yo dei de Tadashi, que de algo que nunca fue visto, pero también de cuestiones contemporáneas que son importantes de discutir, espectáculos provocatorios, porque hay un tercer elemento que eu não falei na primeira intervenção, para além da questão do que se passa na cena, o que se passa na plateia, que é o que se passa depois do espetáculo, que a gente se queda perto do teatro, da porta do teatro, na calle, falando e debatendo sobre o que ha visto. Não há em Mindelo essa coisa de ver o espetáculo, de ir à casa imediatamente.
Porque también no tiene problemas de, no, te demora 3 horas de llegar en casa, muy tránsito. No hay tránsito. En 3 horas tú das la volta a ilha 3 veces. Entonces te puedes quedar en la puerta de teatro y hablar del espectáculo. Y después el artista que sale, no hay como salir por una puerta de artista. No hay puerta de artista, la puerta es la misma. Entonces el artista viene, se cruza con lo público. Y lo público dice, gusté mucho, increíble, vamos a hablar del espectáculo. És meravelloso. Sí, me disculpen. Sí. No, és fantàstic. Jo agafant una mica que parlava de abans, durant... Bueno, sobretot heu parlat de durant la funció, com ho viuen, Sí. de després. Però jo també voldria parlar de la participació, a vegades en moments teatrals que no són la funció teatral. També com un exemple, la programació que es farà cada 6 mesos apareix cada 6 mesos. De fet, ara s'està tancant de gener a juny, ho dic bé, del 2023. Per tant, d'aquí unes setmanes estarà publicat i es portarà a impremta. I algun dia 17-19.000 petits fulletons arribaran. Els espectadors es queda un dia, que hem anomenat la gran ensobrada, i en un espai del propi teatre, i moltes vegades al propi escenari, es posen unes taules, unes cadires, i els espectadors, que hem fet una crida, venen i físicament agafen i posen el fulletó dintre d'un sobre que serà enviat després a la resta d'espectadors. A vegades es troben el seu propi nom. Mira, aquest serà el meu, no? I a més es crea aquella sensació de primícia, encara no ha vist ningú el que passarà. Algunes coses ja se saben perquè se'n fa comunicació, però algunes no. Llavors es crea aquesta cosa una mica mítica i això és una part també que el públic se sent part de, a part de que estigui xafant al mateix escenari i a vegades es fa en un altre espai. Però la participació és molt més ampla, pot ser en molts altres moments. Fins i tot celebrant cada aniversari que podem fer, doncs vosaltres porteu 27 anys, celebrem, i quan ho celebrem amb els espectadors, fent un espectacle que fan d'espectadors i a vegades participen, depèn de cada any. I són molts moments i la idea que acaba sent és, com deu passar a Sant Sepolcro, que estàs en el dia a dia, o sigui, a part que un divendres, dissabte, diumenge, dimecres vas al teatre, poden passar altres coses que també són part de la teva participació en un espai que és teu, que dèiem abans. Que bonic, sí, que tu puguis sentir com teu el teu teatre. Sí. Sí, que estigui obert no només les hores de la funció. Vam anar ahir a la Beckett, estuvimos ayer en la Beckett, y una de las cosas que decían es que estaba abierto 13 horas y la gente entraba, salía, era como su casa, y la sentía como su casa. Sí, sí. A veure, Pere. És emocionant. És emocionant sentir com a Cabo Verde fan totes aquestes històries. Però em sembla que la pregunta que ens feies, i potser aixafo o vaig per un altre camí, era com influïm els espectadors en la programació. Totalment. A veure, hi ha moltes realitats diferents. Farem un exemple. Aquí a Barcelona hi ha més de 100 sales. La programació en aquestes 100 sales és eclèctica, evidentment. Com influïm els espectadors? Doncs d'una manera senzilla, anant-hi o no anant-hi. En funció d'això, els teatres també programen d'una manera o d'una altra. És diferent la programació que fan, per exemple, al Teatre Apolo que el que fa, per exemple, la Sala Flyhard. I per què programen diferent? Perquè tenen un públic diferent. I com a espectadors o com a públic, nosaltres també sabem on anar segons què volem anar a veure. Això per un cantó. Per un altre cantó, com a associació d'espectadors del Teatre Lliure, que estem vinculats al Teatre Lliure, nosaltres influïm poc en la programació. És una decisió de l'equip directiu que estudien les ofertes que tenen, busquen el que els hi sembla i programen el que els hi sembla. És diferent, per exemple, el que esteu fent al Galliner o el que van fer, per exemple, l'associació d'espectadors del Mercat Vell de Ripollet, que es van constituir amb associació d'espectadors per recuperar un espai i poder tenir teatre, perquè si no, no tenien teatre. I aleshores ells són els que programen el teatre. I després hi ha també l'altre cas, que si surt en podem parlar o no,
d'espais que no són tan lluny. Per exemple, Mataró mateix, que és a 30 quilòmetres d'aquí, és una ciutat de 110.000 o 120.000 habitants, i hi ha un teatre municipal i un petit de privat que fan unes programacions magnífiques, però, esclar, què poden programar? Ah, molt bé, moltes gràcies. Fantàstic. Em donen el llibre dels 25 anys de l'Associació del Mercat Vell. Què poden programar aquestes sales? Doncs allò local o allò que surt de gira, que no és tot el que s'està fent. Nosaltres insistim molt en teatres públics grans com el Nacional o com el Lliure de que han de sortir de gira. Si tenen uns ingressos o es mantenen gràcies a l'administració, doncs jo sempre els dic que tenen el deure que facin muntatges que puguin girar, que no em vinguin amb excuses és que aquest espectacle té una escenografia que no entra en el Teatre Monumental. Doncs cony, feu una escenografia que sí que hi entri, o modifiqueu l'escenografia. Els altres, la gent de Manresa, la gent de Ripoll, la gent de Tarragona, també paga els impostos i també té dret a veure aquests muntatges que es fan en un teatre públic. I després encara hi ha la part més bèstia, que és aquells teatres que no tenen ni teatre. Aquells pobles que no tenen ni teatre, que per anar a veure teatre s'han de desplaçar fora. Doncs aleshores els espectadors com influïm en tot això? Doncs insistint, anant o no anant i reclamant. A mi m'agrada llançar dubtes i que les coses no quedin tancades ni que siguin tan... Jo ja ho he dit sempre, i els que em coneixen ho saben, que per mi el teatre és un acte d'amor, de tant els que estan a dalt cap als que estan a baix, com els que estem a baix cap als que estan a dalt. Però tot i així, jo penso que hem d'aprofitar l'ocasió d'un congrés internacional per crear qüestions i crear preguntes i que ens busquin solucions. Gràcies. Gràcies, Pere. En el vostre cas? Sí, en el meu cas jo insisteixo en la representació del públic que no ve al teatre, a veure com el podem fer entrar a les sales, sobretot si està representat en el teatre. En el cas de l'ICAF, per exemple, una experiència del Festival del 2017, vam portar una companyia de Brasil que va estar 4 setmanes treballant amb la comunitat de Cabo Verde, que ja són tercera generació, i van fer la cloenda del festival amb un espectacle d'ells. I el teatre es va emplenar, o sigui, les actituds, el que dèiem, de ser irreverents, que hem estat parlant dels espectadors irreverents, no eren irreverents, però hi havia expressió, hi havia vida allà, no? I crec que és molt important. Puedo decir que Cabo Verde es la segunda más grande comunidad que hay en Rotterdam. Hay muchos caboverdianos en Rotterdam y casi todos son de Mindelo. Doncs sí. Iván, son diferentes comunidades que, aunque se elija una temática o una... Clar, és que és ¿van diferent. todas o solamente...? És a dir, és una metròpolis i hi ha diferents comunitats allà. I aprofitem el fet que és un festival internacional i que la metròpolis en si és internacional per linkar. I llavors, de manera que portem diferents targets i diferents tipus de públic al teatre. Però es barregen? O sigui, aquesta gent de Cabo Verde, n'hi ha gent de... Sí, hi ha alguns que participen i d'altres que no, però hi ha actors. És una barreja entre també artistes professionals, en aquest cas va ser de Brasil, i la comunitat de caboverdians, que no eren professionals del teatre. He respost la teva pregunta, és a dir, a l'escenari... Sí. Hi havia professionals i no professionals i a la plàtea, no professionals, però tothom era de la comunitat aquesta gegant que hi ha de caboverdians. Clar, em preguntava si altra gent de Rotterdam així coneixia la realitat. Clar, és a dir, si el mainstream vols dir. No, simplement que hi hagués tot tipus de públic, no només el públic target que vosaltres... Sí, les portes estan obertes. Ah, vale. Sí. Gràcies. De res. ¿Alguna otra? Vale. Aquí la darrera pregunta. En este teatro del futuro, que parece tender cada vez más a fomentar la participación, a buscar, a construir, a incentivar ese espectador activo, ¿queda lugar para quien quiere ser público anónimo, no coger foco, sentirse seguro, testigo privilegiado,
que desde la sombra siente y late con la pulsión de la obra? ¿Quién quiere comentar? Bueno, seria allò d'espectador actiu o espectador passiu. Si no tens ganes de que per vergonya o per aquelles coses de que vull rebre però a mi que no em toquin, no aniran a veure un espectacle de la Fura dels Baus. Això està clar, o de la Cubana. Jo penso que s'ha de respectar. Vull dir, tant és un espectador aquell que li agrada anar al Liceu, a una òpera o a la Flyers i que estigui a 2 metres del lector, que llavors és més fàcil que et facin que interactuïs sense ni adonar-te'n, que el que vol anar i ser part de la gresca. Jo no faig distinció. Yo peço desculpa porque para mí lo concepto de espectador pasivo es un equívoco. Yo también. Ser espectador no es pasivo. Está lá, saiu de sua casa, comprou seu bilhete, se comprou, ou se alguém lhe deu. Está no teatro, o facto de estar quietito, de não se mover, de não se manifestar de uma forma ruidosa, no quiere decir que es pasivo. No. Puede ser ruidoso, pero no coger el foco. Es muy diferente. Sí. Perdona, Joao, estoy de acuerdo. El que jo volia dir és que espectador passiu amb l'aspecte de que a mi que no em toquin, jo vaig a veure, m'agrada molt anar a teatre, però a mi, evidentment, és actiu perquè has de fer l'esforç d'anar, comprar una entrada i anar-hi. Sí. No és allò que em quedo a la tele mirant. Aparte que habría que separar activo mentalmente o no, porque hay obras que son muy exigentes. Sempre, sí. Però vull dir, jo em sembla que així ens enteníem bastant, no? Sí. Sí, pero crea prejuicio, es verdad. No los diremos de Cabo Verde que no somos muy malos con los políticos porque los sentamos siempre en la primera fila, que es la peor. Es lo peor lugar para ver un espectáculo de teatro allí porque, digamos así, si acontece alguna cosa de agua, de provocación al público, es siempre la primera fila que paga la factura, ¿no? Entonces nosotros somos los políticos en la primera fila. Y entonces, si quieres eu quero ficar quieto. Tem gente em Cabo Verde que já sabe quais são os lugares que muito dificilmente o ator chega lá quando há alguma intervenção direta na plateia. Então já há umas zonas de proteção e há outras em que tu estás mais sujeito a que algo te aconteça ou que te peguem, te tragam para a cena, que acontece em alguns espetáculos. Então, acho que tem a ver também com a questão física, onde te sientas, não? Onde estás. É de saber que tipo de espetáculo vais ver também. Se vais ver um stand-up comedy, muito possivelmente, ou um espetáculo de clown, muito possivelmente a interação com a plateia é muito grande. Se vais ver um espetáculo de teatro, um Chekhov naturalista, sabes que vais ficar quieto tocando, ninguém te vai chatear. Que hay una maravillosa cuarta pared que te protege, ¿no? Entonces, el espectador sabe lo que va a ver, se puede tomar la decisión también, aquel que es más reservado y que no quiere ser... Compro una fila 15 i si no compro la fila 2. Sí, eso. Sí, i també hi ha la possibilitat de preveure que no vols fer res i respectar aquest espectador actiu però no participatiu. Per tant, donar la llibertat, perquè parlem sempre d'espectador, però hi ha tants tipus d'espectadors com persones. Jo li volia donar la volta i dir, però el que sí que vol participar, que pugui. O sigui, el que no vol, que no s'envaeixi el seu espai íntim, social, i que les nostres maneres de veure ja sap, suposo, el propi artista, amb una mirada a vegades ja sap aquell propi espectador que diu ei, de veritat, no. I a vegades justament el que fan és el contrari, el que veu que fa que no és el que pringa. Però en altres aspectes és, si realment hi ha la inquietud per part dels espectadors per participar, que no es talli aquesta voluntat, ja sigui si ells tenen ganes de que hi hagi més postfuncions o debats o parlar-ne o que se'ls escolti o poder tenir maneres de fer que existeixin. I crec que potser hi ha espais públics o privats on això és impossible, ni tan sols... No sé com començaríem a poder participar d'alguna manera o sentir-te més teu, o que pots xafar espais en altres espais,
Ahir a la Beckett era molt clar la filosofia que explicava Toni Casares, de tu vens d'espectador, vas a fer un cafè, mous, si et vols apuntar, et pots apuntar a algun taller, ets Com ha dit ell, personatge... et pots queixar, no? Et pots queixar al jefe que està allà Està mateix. allà i veus les oficines, no? Això és un exemple. Llavors hi haurà altres espais on no sabries per on començar. Si hi hagués un grup d'espectadors que es volgués associar, és que estaria d'esquena a l'estructura del propi teatre, no? Jo estic convençut de que si vols participar, ser-hi, pots. Sempre trobes els camins per fer-ho. A vegades et pot costar més o menys, o fins i tot allò que tens com una certa vergonya amb qui parlo, però sí, la meva experiència és allò. Nosaltres anàvem molt al Teatre Lliure, ens agradava molt el que feien en aquella casa, som de fora, i dius, ets jove, i dius, potser ens hauríem d'apuntar aquí. Ai, sí, bueno, ho farem la propera vegada. I quan hi tornes i dius, hem de fer-ho, I arriba un punt que per circumstàncies que dius, no, és que ho fem ja perquè, per la raó que sigui. En el nostre cas, en el meu cas en particular i la meva parella, que anàvem insistint si ens fèiem de l'associació, i va ser que arriba un punt que dius, hòstia, és que Fabi ja està fotut, ens hi hem d'apuntar. A més, llavors busques molts raonaments, fins i tot l'econòmic. És que si ens apuntem també ens sortirà més barat i a més venim sempre. Busques excuses gairebé per dir, no, jo m'hi apunto, amb tots els ets i uts. Per poder arribar a incidir fins i tot en la pròpia programació no és tan fàcil. Sí? No, i jo particularment tampoc, potser perquè no m'ha donat, no he tingut l'oportunitat o per... Jo penso que no hi hem d'entrar-hi massa. És la meva opinió, vull dir, vas a teatre, si aquell teatre, no sé si sóc jo que faig soroll, si aquell teatre no fa una programació que em convenç, no hi aniré. Però jo allà, no sé, venir aquí al Romer i dir, escolta, m'agradaria veure... Et diran, molt bé, fes-ho, a casa teva fes el que vulguis. Si sembla bé, abans de passar a les preguntes del públic, deixem que... No sé què passa, perdona. Pugui dir, perquè havia preparat unes línies. Theater is a place where we can communicate. Yeah. Okay, so let's make keep it simple, stupid. We should keep it simple. Even passive or active audience, we should keep it simple. That's my opinion. Each time spectators are here, they are coming to see something in you, to react with a story, an idea, an opinion. So I think we should keep it simple. Thank you. Thank you. Vamos a abrir turno de palabra para que puedan no solo preguntar, sino también expresar, compartir. Todas aquellas personas que estáis en el público y probablemente conozcáis mil y una maneras de ser público participativo. Por favor. Sí. Un micro aquí, por favor. Gracias. Hola, gracias. A ver, hay como varios conceptos que han dado vuelta, no necesariamente los han mencionado así, pero me parece que vienen un poco a colación. Identificación, pertinencia, participación, actitud proactiva, involucramiento, haciendo tal vez desde mi caso la diferencia entre participación e implicación. Pero más allá de eso, hay como ejemplos claros, muy ubicados, inclusive geográficamente, ¿verdad? Que le dan mucha riqueza a cada una de las exposiciones. Pero finalmente mi pregunta sería, ¿cuál sería entonces la aspiración final de cada uno de sus proyectos? Que la persona espectadora incida directamente en la programación, ¿verdad? Sería como el top para decir, ¿participa realmente esta persona espectadora? ¿O habrían algunos otros mecanismos,
¿verdad? ¿O cuáles serían esos mecanismos para que desde cada uno de esos proyectos ustedes sientan que la gente realmente participa teniendo este concepto un poco como en nebulosa, ¿verdad? No sé si queda claro un poco la pregunta, sobre todo por ese tema de cuál es la aspiración final que tendría el proyecto con respecto a los espectadores, porque me da la sensación que hay un momento en donde que lleguen a incidir en la participación es el objetivo, ¿verdad? Y creo que ahí, como ustedes mismos lo han mencionado, 1000 y unas formas de participar, no necesariamente incidiendo a ese nivel. Bueno, jo ràpid simplement dic que en el cas de la participació en la pròpia programació no és l'objectiu, és l'inici, va néixer així. Per tant, després el que ha passat és que l'objectiu es va assolir i després el dia a dia fa que moure un teatre implica moltes coses que s'han de professionalitzar. Però en l'aspecte de la implicació dels espectadors del nucli, no de tots, o sigui, clar, aquí separaríem una mica, és l'associació Galliner amb un nucli de persones que estan més a prop i que es reuneixen d'una manera cada dilluns, i llavors hi ha la resta d'espectadors que venen al teatre. Però aquest nucli és el que, en diferents anys, en èpoques i això, és el que va crear la iniciativa que partia de que la programació neix del públic, de les persones, vull dir, no professionals, que alguns després s'ha professionalitzat perquè la dinàmica d'un teatre i la mecànica de portar tot s'ha de professionalitzar. Però hi havia aspectes al principi que assumíem des del voluntariat, o sigui, descarregàvem els tràilers de les companyies, cosa que ara seria impossible. Però aquesta implicació era en tots els aspectes. El personal de sala eren propis membres de l'associació voluntaris. Amb el temps, ara això està professionalitzat. O sigui, els aspectes que potser és un cas que n'estem molt orgullosos, però arribar a més és mantenir-nos i no perdre l'essència, però seguir evolucionant, en el nostre cas. Sí, yo no quiero hablar desde mi proyecto porque siento que sería estar mirando el ombligo constantemente, pero por lo menos lo que yo creo es que los que trabajamos desde el desarrollo público siempre vamos a tratar de buscar la implicación de nuestros públicos, que logremos fidelizar a nuestros públicos y de esa manera poder generar un trabajo de mediano a largo plazo. Participar como una persona que asiste a una sala, creo que ahí entra en juego más la difusión y eso lo hace cualquier teatro. Ahora, ¿cómo nos diferenciamos frente a esto? En Chile hay muchas salas que están llenas, pero que no hay participación. Para mí tener una sala llena no es que se participe. En mi caso yo voy por la implicación. Creo que la implicación es nuestro win-win, por así decirlo, para lo que viene más adelante. No solamente llenar una sala, creo que sea un negocio importante para los que trabajamos desde el desarrollo de público. Posso dizer uma coisa? Uma das coisas mais fascinantes deste congresso para mim foi conhecer projetos e abordagens que não conhecia. E uma delas, do visionário, que eu quero levar comigo. E tentar de aplicar em meu ecossistema social e cultural esta metodologia de visionário que eu acho muitíssimo interessante e que potencia a implicação da gente na própria programação. Não lo digo para toda a programação de todo o festival, mas na componente do festival poder ser construído a partir da colaboração direta de público. Muy interesante y es algo que voy a llevar conmigo para Cabo Verde exactamente. Sí. Thank you. Hay una pregunta de metaverso y está un poco relacionado con lo que estás diciendo ahora. Quizá debería existir una rotación continua de públicos que sean parte de la comisión de programación. Y sería bueno que cada teatro y festival contemplara una comisión de programación con integrantes del público. Pero ¿qué características deberían cumplir esos integrantes, además de disfrutar de ser espectadores de teatro? Papera. No, jo, ara sí que en sentiu, sí. Jo abans ja volia comentar que potser la finalitat de l'associació d'espectadors no és programar.
tampoc, a veure com ho diria, potser no és tant incidir en la programació o fer la programació, sinó en recolzar, donar suport a un teatre en concret, en aquest cas el Teatre Lliure, però en cap moment hem anat a buscar que nosaltres volem formar part de la programació. Pregunta, Pere, podeu ser exigents? Podeu fer com això, aquest tipus, o això no funciona? Per millorar la programació. Jo no sé si hauria de ser el nostre cas. En el cas del Cine i en el cas de Mercat ho fan així. Però jo no crec que incidir... A veure, ho diré en altres paraules. Jo no crec que incidir en la programació sigui la finalitat última d'un espectador. No sé si m'explico. Potser estic errat, vull dir, potser m'equivoco. Però jo, d'entrada, no sé si hem d'arribar a programar. Per sort, tenim molta oferta i podem triar. I tries en funció de moltes coses, en funció de molts paràmetres. Si t'agrada els musicals o no, per exemple, si t'agrada el ballet o no, si t'agrada com programen un teatre o no. És a dir, més o menys, cada teatre té el seu kit, la seva manera, el seu estil. Ara fins i tot el lliure és bastant eclèctic i a vegades no saps ni què triar. Però vull dir, la programació d'aquí el Romea, la programació de la Villarroel o de la Beckett, tu dius, abans passava, vull dir, és un espectacle del lliure i sabies que, primera, et sorprendrien amb l'escenografia. No sabries mai com tindries l'escenari. Et sorprendrien perquè ho farien bé. Et sorprendrien perquè eren bons. Per això, molta gent ens hem associat i ens hem abonat en el lliure. I és una història. És diferent, per exemple, també el nacional. El nacional ha de complir uns requisits que sigui molt obert a la programació. Aleshores, jo, fent un resum i tanco, no crec, no és el meu cas, que els espectadors, la finalitat final sigui incidir en la programació. I tants caps, tants barrets, Sí, sisplau. Jo, en relació a això, crec que és com l'accés que té les persones al teatre i que si ets espectador, espectador i no t'hi sents representat amb el que estàs veient, llavors potser sí que tens ganes d'incidir en la programació. Només això. Jo també voldria reivindicar el fet que ens podem aixecar i que ens tornin l'entrada. O sigui, és una cosa que es tindria que una mica recuperar. Sí, potser sales més plenes, però que es buidin en referència als 5 primers minuts i, doncs, la meva opinió també. Però, a veure, perdó, tu quan vas a un teatre més o menys ja saps de què vas a veure. Ha de ser una sorpresa que als 5 minuts diguis això és una merda i me'n vagi. Jo sí que he fet amb algunes funcions, que encara no n'hi feia mitja part, no entrar a la segona part per dir, per veure aquesta merda, jo em quedo aquí al bar i estem xerrant. Vam fer uns quants. Sí? Sí, l'última, ultimíssima, sisplau. Jo parlo des de l'Associació d'Espectadors del Teatre de Ripollet, del Teatre del Mercat Vell, i nosaltres sí que, tal com ha explicat la persona del Teatre Lliure, doncs vam incidir, bé, ja fa 29 anys, en la construcció del teatre i encara ara fem la programació. I per nosaltres fer la programació vol dir que hi fem aquestes reunions obertes amb persones que els interessi incidir en la programació i per nosaltres el que es aconsegueix és, el nostre objectiu és fer en persones culturalment actives, en diem, perquè vol dir que són persones que van a Barcelona, que veuen molt de teatre i quan venen a l'associació diuen mireu, jo he vist això, això i això i proposo per la propera programació tals obres.
I això ens fa estar molt desperts, o sigui, el fet de tenir la responsabilitat de programar ens fa estar molt desperts, molt actius, molt crítics envers tot el que es fa. Aleshores, bé, jo volia fer aquesta aportació. Mereixeu el meu aplaudiment. Per donar el testimoni. Doncs deixem-ho aquí. Moltíssimes gràcies i continuem amb la resta de taules. Moltes gràcies. Gràcies.